Hola, som en Salva Llinart, som pintor i estic passant aquest confinament en el meu estudi. Tens la sensació de que com que jo no puc sortir, les meves obres tampoc poden sortir d'aquí durant un temps i per això tinc la sensació de que puc provar més coses i estic empleant aquest temps per provar coses noves i per innovar un poquet.